Saben per què el groc i el negre s'associa a la novel·la negra? Doncs el secret rau en el disseny de la primera col·lecció que es va editar sobre el gènere. La Biblioteca La Bòbila ens ho explica. El negre associat a la mort i el groc a l'aventura. Són els colors de la novel·la negra, un gènere que va néixer arran de sèrie noir, el nom que l'editorial Gallimard va donar a una col·lecció de novel·la policíaca. El gènere negre és més directe, sense floritures, i sobretot pretén reflectir la societat en lloc de centrar-se en el crim. Una de les maneres, per exemple, de conèixer les realitats socials de diferents països, a veure, a través de la novel·la negra nòrdica, ara veiem com es desmantellant l'estat del benestar als països nòrdics. Si no, continuaríem pensant que els països nòrdics són com una base socialdemòcrata dintre d'una Europa invadida pel capitalisme. La Biblioteca de la Bòbila ha editat un número dedicat a la sèrie noir. Els primers llibres de novel·la negra són petitons i barats. L'any 1963, de la mà de l'editorial Cua de Palla, el gènere va arribar a Catalunya. La burgesia catalana era francòfila, la gent ja no sabia francès, viatjava una mica i era el tipus de literatura que podies trobar veient alguns burgesos catalans a la Costa Brava a l'estiu a la platja, la novel·la per llegir a la platja. D'aquell primer disseny de Dumel neix l'identificació amb tot un gènere. És per això també que els colors corporatius de la Biblioteca de la Bòbila són el groc i el negre.